Jordi Jordan, alcalde de Tortosa, ha anunciat aquest matí l'aprovació de l'ampliació de l'Auditori Felip Pedrell amb motiu de la presentació de la programació de tardor. El projecte consistirà, en primer lloc, en una millora del vestíbul principal de l'auditori. En segon lloc, es crearà una tercera sala i, en tercer, un passadís que connectarà les dues primeres sales amb aquesta tercera que, a més, comptarà amb un servei de cafeteria. L'obra tindrà un cost de 2,9 milions d'euros, 2,5 dels quals seran subvencionats pel Ministeri de Cultura de l'Estat i 950.000 euros que provindran de la Diputació de Tarragona. Bé, volem avui anunciar que aquesta setmana des de la Junta de Govern de Tortosa hem aprovat l'obra d'ampliació de l'Auditori Felip Pedrell. Sabeu que un dels meus compromisos era que si jo acabava sent l'alcalde de Tortosa, tots aquells projectes que tècnica i econòmicament eren viables, els continuaríem fent i per tant és evident que en aquest cas estem parlant d'un projecte que hem pogut revisar, que tenim un finançament pràcticament al 100% gràcies al Ministeri de Cultura del Govern de l'Estat i també de la Diputació i que, com tècnica i econòmicament és viable, este passat dilluns vam fer l'aprovació d'esta ampliació de l'Auditori Felip Pedrell. La idea és que a final del 2024 l'auditori estigui acabat. I, per tant, aquest és el pla que tenim previst per a realitzar l'obra i per a fer la seva financiació. Pel que fa a la programació, la temporada de tardor s'estrenarà el 17 de setembre amb un espectacle familiar de titelles, Animalia, de Sandal Produccions. Els plats forts de la tardor seran Fitzroy, 4 dones al límit, el 29 de setembre, i l'Alice Simon, el 3 de desembre. Oferim obres i espectacles de les millors productores i companyies del país, però també amb professionals i creadors de les Terres de l'Ebre. En aquest sentit, la programació incorpora espectacles i concerts creats també per la Banda de Música de Tortosa, per l'Escola Municipal de Música i també per l'Escola Municipal de Teatre. Se tracta d'una oferta d'arts escèniques i de música que promou la cultura a la nostra ciutat, però també a tot el nostre territori, com sempre comentem. Pel que fa als actes musicals, la Banda Municipal de Música de Tortosa oferirà el tradicional concert de Santa Cecília i també hi haurà la programació de joventuts musicals. D'altra banda, pel que fa a la dansa, del 13 al 15 d'octubre se celebrarà el Festival Artèria, dirigit pel ballarí tortosí Robert Olivan. L'Ajuntament ha anunciat que des d'avui mateix es posen a la venda les entrades per a tots els actes presentats.